Aquest dilluns, el Teatre de l'Aurora ha presentat la programació Octubre-Desembre, que inclou 18 propostes de teatre, teatre d'humor, musical, dansa i els cicles Música de Primera Fila i Quilòmetre Zero. A més, l'Aurora tornarà a ser seu del festival El Petit, per als més menuts. El musical Ocaña, reina de les Rambles, obrirà la programació aquest cap de setmana. El muntatge està guardonat amb els Premis de la Crítica, el millor musical i el millor actor, i els Premis Teatre Barcelona, el millor espectacle musical i el millor actor musical. Les funcions tindran lloc divendres i dissabte a les 8 del vespre i diumenge a les 7. Des de l'octubre i fins a principis de gener s'han programat 18 propostes. S'estrenarà la nova producció de l'Aurora, l'obra familiar Per què balla en Jan Petit, un espectacle sobre la veritable història de la popular cançó infantil, el líder d'una revolta que va desafiar el poderós rei francès. Són 18 propostes que inclouen, doncs, això, inclouen propostes d'arts escèniques, doncs, teatre, teatre d'humor, musical, dansa, i també inclouen concerts, que aquest cop, doncs, són 6 concerts els que ampliem l'oferta de concerts a dintre de la programació, els que reuneix aquesta programació octubre-desembre del 21. I també destacar que reeditem, per tant, amb aquests concerts a través del cicle de música de primera fila, també reeditem el cicle Quilòmetre Zero per Nadal, i tornem a ser seu, com ja fa crec que 13 anys o 14, que som del cicle del festival El Més Petit de Tots, el Festival El Petit, Festival Internacional d'Arts per a la Primera Infància, que un any més, doncs, tornarem a tenir la seu aquí a Igualada. A més, el Teatre de l'Aurora acollirà el 27 i 28 de novembre una nova edició del Festival Internacional d'Arts Escèniques per als Més Petits, amb la programació de Natanam, un muntatge poètic, delicat, divertit i visualment molt atractiu de la prestigiosa companyia de Te, Danza i Bajau. La programació octubre-desembre 2021 inclou també un cicle de 6 concerts. El 2022, el Teatre de l'Aurora bufarà les espelmes dels 25 anys. Tot i que no serà fins al mes de gener quan s'anunciïn les activitats de celebració previstes, l'Aurora comença escalfant motors amb una gràfica renovada i una imatge de la programació que ja crida la festa. La millor manera que tenim de celebrar aquests 25 anys és seguint aquí al peu del canó, continuant oferint a la ciutat d'Igualada, a la comarca de l'Anoia i al seu entorn propostes escèniques i musicals de primera qualitat, això sí, sempre en petit format, que és el que ens marca el nostre espai, i amb les ganes, sobretot, de celebrar-ho, doncs, això, no només amb espectacles, sinó celebrar-ho amb els espectadors i les espectadores, amb tot el nostre públic, que realment són els responsables que siguem aquí, que haguem arribat a aquests 25 anys. De tota manera, amb tot aquest tema de celebració, ja us ho explicarem més endavant. De fet, les celebracions pròpiament dels 25 anys, les activitats les començarem a proposar a partir del mes de gener. Els abonaments per la programació octubre-desembre ja estan disponibles i s'ofereixen 4 espectacles per 44 euros amb un 33% de descompte.